aconsegueix amb l'avantguàrdia una magnífica bateria de cuina Mònix, acer inoxidable d'alta qualitat, disseny contemporani i funcional i tres peces adaptades a les necessitats diàries. Tota una oportunitat per tu i la teva cuina. Aquest diumenge a la Cartilla. I emporta't la bateria d'acer inoxidable Mònix per només 34,95 € amb l'avantguàrdia. Centres de recollida Condi Supermercats.